Arriba un dia. Arriba un dia que ja no pots més, que sents que el cor t'explota i que cada cop sent més. Aquelles papallones a la panxa, quan la nostra mirada espera l'infinit. Arriba un dia al qual un ja no pot controlar el que sent o el que no, si dir-ho o no. Arriba un dia que el cor t'explota i sents que necessites mirar a aquesta persona a la cara i dir-li que el teu batec s'accelera cada cop que s'endinsa en el seu univers. Aquest dia va arribar i ens vam besar. I vaig sentir que la meva lluna i el teu sol s'unien i viatjaven a través d'un cel de passió i d'amor. Van ser dies feliços, en els quals m'eren igual les teves espines, ja que la teva flor ho compensava tot. El meu desig a tu, les meves ganes a tu, a tornar-te a fer un petó només els 5 minuts d'haver-nos separat. El meu desig a tu. Però el teu desig a mi un dia va canviar. Arriba un dia en què tot canvia i res torna a ser com abans. Sí, em vas deixar. I si et soc sincer, en aquell just moment vaig sentir que el cor se'm partia en 1000 trossos. Vaig sentir que se'm queia el món a sobre i me'n vaig anar plorant a casa. Volia cridar, però no em veia capaç. No em veia capaç. No em veia capaç ni de tornar a estimar, ni de tornar a sentir, ni de tornar a somriure i ni de tornar a ballar. Però, per molt mal que faci, en aquell moment vaig aprendre a base de cops a començar a saltar, a començar a ballar i a fer una cervesa amb un amic meu i a plorar. Però aquest cop, a plorar del riure que t'ha donat l'anècdota que aquest amic t'ha explicat. Vaig començar a volar, i sí, sona estrany dir-ho, sona estrany. Però en el moment que et vaig perdre i vaig sentir que en una presó em quedaria atrapat, va ser realment quan les meves cadenes a viure i a ser feliç es van trencar. Bueno, que sentimentals que ens hem posat tots mirant aquest vídeo, suposo, per almenys jo. I bueno, avui és el dia de Sant Valentí, el dia dels enamorats, i aquest vídeo porta un missatge. Bueno, suposo que ho haureu entès. Jo fa poc que he sortit d'una relació i bueno, ara la veritat és que ho porto molt bé i és un vídeo per, si tu estàs en la mateixa situació, una situació similar, dir-te que el món mai s'acaba i que hi ha moltes persones en el món. Jo no he trobat cap altra persona, però igualment he trobat la meva felicitat i estic content i feliç i estic amb els meus amics i he après a disfrutar potser de coses que abans no veia, perquè només tenia els ulls enfocats en aquella persona. I bueno, és potser aquest missatge, no? Que per molt que et trenquin el cor o per molt que una relació s'acabi, el món no s'acabarà i bueno, ja et dic jo que per experiència això no passa i que sempre es pot ser feliç i sempre pots acabar traient un somriure a la teva cara, no?
I bueno, aquesta era la reflexió final. No, mai m'havíeu vist potser d'aquesta manera. Aquest que està parlant ara és l'Oriol, soc l'Uri, no sóc el racó del Quico, que també, però és la meva part més així. I res, si t'ha agradat el vídeo, el pots compartir. A totes les persones que creguin que li pot servir aquest vídeo, el pots compartir. Jo estic encantat que el comparteixis. I li pots donar like i comentar el que penses i ens veiem una pròxima. Que vagi bé, guapos. Adeu.